Que us agraden els contes de por? Fa una mica de por. Aquest es diu El Menjamares. Voleu o no el conte de por? Sí? Mireu. Aquest matí, la mare de l'Ernest l'ha renyat 1, 2 i 3 vegades. L'Ernest està enfadat amb la seva mare, però molt enfadat. Així que va a buscar un pot de plastilina i comença a fer un cap molt gros, amb plastilina de color verd. Li posa uns ulls ben grossos, així, i una bocota plena de dents. Horrorós, mireu. Us ho imagineu, això? Ha fet un monstre. Horrorós. L'Ernest està content perquè ha creat un menjamares, un monstre, per acabar amb la mare. Però la mare se'l mira i li diu: Ernest, però què has fet? Però què és això? Per què no li poses braços ni cames? L'Ernest se la mira i no diu res. No vol dir res, està molt enfadat amb la mare. Així que pel vespre agafa aquest monstre i se l'endú a la seva habitació i el deixa al costat del llit. I es posa allà a mirar el monstre, quan de cop i volta el monstre comença a fer nyigu, nyigu, nyigu. Però si tu no te pots moure, si tu ets un nino de plastilina, què t'he fet jo? Pues sí, em puc moure, li contesta el nino. Què he fet jo? Comença una mica a tremolar. Però què he fet? T'he fet jo? Sí, explica'm. Què t'ha fet la mare? La mare m'ha renyat. Això no m'agrada. Després m'ha tornat a renyar. Això no m'agrada gens. I després m'ha tornat a renyar. Demà em cruspiré la teva mare. I l'Ernest va pensar, que bé, es va ficar al llit, però va començar a rumiar. I rumia que rumiaràs. Ai, he fet un monstre dolent. Li he d'explicar la veritat. Mira, monstre, perdona, però t'he d'explicar la veritat. Sí. Mira, jo aquest matí he fet enfadar la mare perquè he tombat la tassa de llet una mica posta. Tant se'n fa. T'ha renyat, no? Sí, doncs ja està. Però després també és veritat que m'ha caigut la pinta al vàter. T'ha renyat, no? Sí, doncs ja està. Però també t'he de dir una altra cosa, Al súper m'he posat a picar de peus perquè volia xutxes. T'ha renyat, no? Ja està, demà me la cruspeixo, me la menjo tota. Ai, clar, l'Ernest es va posar nerviós. Com que es menjarà la meva mare? No pot ser. I de cop i volta es va llançar sobre el nino, va començar a picar de peus i el va deixar com una coca. Aquest es pensava que es menjaria la meva mare, tant que me l'estimo jo. Ui, quan li digui la mare que l'he salvada de ser devorada per un menjamares. Ui. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat. Ja aquest conte s'ha acabat.